Sortida a Bochum. Premi Batista i Roca, Memorial Enrique Trullols 2017, Roger Federline. Bona nit a tothom. Jo soc nascut fa 50 anys a Alemanya i d'aquests 50 anys, els últims 25 anys m'he ocupat de l'estudi de la literatura, diverses literatures, però sobretot la catalana, i per això potser em toca a mi de recordar que el que ens reuneix aquí són unes circumstàncies polítiques, clar, en aquests moments, però sobretot un interès per una llengua i una cultura, no? Que és la base d'aquesta comunitat que entre tots d'alguna manera formem. No? Per això, deixeu-me dir 4 paraules sobre literatura i sobre el que he fet aquests 25 anys. Treballo en una universitat en què formem professors d'espanyol, sobretot, i no pocs. I el que m'ha importat sempre en aquesta formació és que tinguin una visió completa de la península ibèrica, que tinguin una amplitud de mira i que puguin triar lliurement la seva especialitat, que puguin tractar temes portuguesos, castellans i catalans amb total igualtat. Això és el que m'ha preocupat al costat de docència, i al costat d'investigació he tingut ocasió d'ocupar-me de molts temes. Vaig començar amb l'estudi de la literatura medieval, instigat també per una persona que potser molts coneixen, la professora Lola Badia, va fascinar en el seu moment, i encara. I vaig fer una tesi sobre Ramon Llull, en principi en alemany, però després he tingut em fa molt content de veure-la traduïda al català, ha sortit aquí a la Universitat de Barcelona. Després m'he dedicat a la traducció, també he traduït Bernat Metge, Lo somni, a l'alemany, ja som al segle XIV, i tinc entre mans ara la traducció de Cristòfol Despuig, Col·loquis de Tortosa, ja som al segle XVI. Però també he fet el salt cap a èpoques més modernes. Durant uns anys he treballat sobre Jacint Verdaguer, la poesia èpica del segle, de fa 2 segles ja, i fins i tot al segle XX. Fa 3 anys vam organitzar a Bochum una trobada, sobretot dels catalanistes alemanys, però amb molta participació d'aquí també. I el tema de la secció on vaig participar jo va ser els catalans i Llatinoamèrica. I ho dic perquè alguns dels meus companys aquí premiats avui són catalans a Llatinoamèrica. El llibre va sortir fa 15 dies a l'editorial de l'Abadia de Montserrat, i el meu tema era Josep Pla i el Brasil, els seus textos sobre el Brasil. Trobo que el Brasil és un terreny que des d'aquí no molta gent té present, i crec que allà hi ha molta presència catalana a descobrir encara. Bé, veieu que és un panorama molt variat, no? Són molts anys, i és això que trobo fascinant, poder llegir textos de persones que escriuen no en la meva llengua, escriuen en català, escriuen fa 700 anys i poder entendre el que diuen. Això és un fet fascinant que intento passar també als alumnes. I si em deixeu dir una última frase,
Som ara en uns moments en què la literatura potser ja no és el centre d'atenció de les persones com era a la meva adolescència o abans. La literatura era el nucli de la cultura. Ara la cultura es fa en cinema, es fa en vídeos, es fa en formats digitals i poder acompanyar aquest procés trobo fascinant també, i trobo que ens ha tocat, encara que no cregueu que ens ha tocat un moment molt bo de la història i molt interessant, i hi ha coses fascinants que estan passant, i això és el que s'ha de continuar i s'ha de passar a les generacions que venen, i aquest premi dona ànims per continuar. Això és tot, moltes gràcies. Moltes gràcies, Roger.